Ya sabéis que en Barcelona, somos muy aficionados a viajar y promocionamos desde aquí, desde el programa, todo tipo de viajes y de destinos. Sobre todo también pensando en el público más mayor, porque viajar no tiene edad. Hay muchas cosas que no tienen edad y viajar es una de ellas. Lo sabes muy bien, eh, Monse Sánchez. Muchísimas gracias. Ella es la directora comercial de Alcón Viajes en Cataluña, gran amiga del programa, casi ya madrina, podríamos decir. Encantada, siempre con vosotros. Un placer, un gusto trabajar, porque os gusta tanto viajar como a nosotros. O sea que vamos de la mano, la misma sintonía y, y haciendo crecer las ganas de viajar. De, de todo nuestro público, ¿verdad? La última vez que te entrevistamos, eh, yo creo que desde aquí enviamos desde la tele un mensaje eh, pues muy bonito y muy positivo del hecho de viajar, de lo que apasiona, de lo que nos enseña y lo que nos ayuda también a entender otros mundos, otras religiones, otras culturas, ¿no? gastronómicamente, eh, a nivel religioso. Es decir, que viajar es un, una actividad muy completa, ¿no? Así es, viajar ya es, es casi un deporte, ¿no? Debería ser una prescripción médica, yo siempre lo digo, porque te cura el alma, te cura el cuerpo, te hace conocer gente, te hace ser más tolerante. Entonces, de hecho, nosotras hemos empezado colaborando y ya tenemos un viaje de barcelonautas. O sea, eh, la gente que te sigue, Alicia, ya va a viajar contigo. Hemos hecho el primer viaje a barcelonautas y no va a ser el único. Bueno, nosotros nos encontramos contigo en el SAT Teatro de San Andreu porque es una tarde muy especial, una gala en la que los mayores, los más de 65, más de 55, 55, 55, son los protagonistas, porque para ellos hay condiciones especiales para viajar. Así es, acabamos de pasar la reciente campaña de Inserso y lamentablemente no hay viajes para todos, de hecho la mayoría de gente se queda fuera y entonces en el compromiso de con Viajes de llegar a todo el mundo y de hacer que el viaje esté, pues, eso, a, al alcance de todos nosotros, tenemos tenemos un programa de viajes muy completo, nacional e internacional, con precios súper ajustados, pero con la calidad de siempre de Halcón Viajes. Y hoy hacemos la premier, la presentación de los programas Seniors 2025. Bueno, y además es una tarde muy completa porque vamos a ver diferentes destinos, proyectos, rutas, porque no todo el mundo le gusta viajar igual y muchas veces pensamos que a la gente mayor pues quieren descansar en un hotelito, no moverse demasiado. Y no es verdad. Ahora nos encontramos con gente de más de 55, cada uno con unos gustos y una manera de viajar diferente. Así es, la gente está estupendísima físicamente y la gente tiene un afán viajero y de conocer brutal, con lo cual tenemos dos apartados que son los que mayor peso tienen y no son precisamente las estancias ni las islas, son las fiestas de interés, que es el patrimonio inmaterial que tenemos en este país, como por ejemplo pues la Feria del Caballo o la Semana Santa en Málaga o este tipo de eventos, que tenemos un patrimonio inmaterial brutal y único y exclusivo de España, y los viajes culturales son los que más adeptos tienen, cada año crecemos, es un catálogo que nos nutrimos de nuestros y cada año crecemos e incrementamos en viajes, o sea que, que estamos, yo estoy emocionadísima con muchas ganas hoy de, de salir ahí y explicarlo todo. Y explicarlo todo con esa emoción que tú tienes, gran viajera, llevas muchos años recorriendo el mundo, sigues apasionándote con cada viaje, con cada destino, con cada experiencia. Tú nos decías, bueno, tenemos ese patrimonio que son todas estas fiestas, desde las fiestas del Pilar, eh, ¿verdad? las fiestas en Andalucía, en, en Cáceres, 50.000 rincones de España con sus fiestas, eh, que son fiestas muchas veces culturales, patrimoniales, ¿no? Eh, que vienen de muy antiguos. Pero también ahora el público senior viaja a destinos internacionales o hace cruceros. ¿no? Así es, y además hoy traigo. Tenemos siempre dentro del internacional destinos un poco más inéditos. ¿Por qué? Porque la mayoría de gente ya ha ido a Italia, el Roma, Florencia, Venecia, París, Londres. Pero ¿cuánta gente ha ido a Eslovenia? Un país precioso, un destino verde, reconocido en el mundo por, por la belleza que tiene. Hoy traemos Eslovenia en primicia, traemos la Puglia, traemos la costa malfitana, traemos lugares un poco más inéditos y que gente que ya lleva años viajando encuentre algo que todavía no conoce. Uh -huh. Oye, algunos estarán en casa y dirán, pero pues es que los más mayores, con las pensiones que tenemos, nos cuesta llegar a fin de mes, imagínate viajar. Yo sé que al con viajes tenéis siempre ese detalle y esa manera de organizar y de preparar un viaje para que económicamente eh, salga muy ajustado y la gente pueda apuntarse, que es lo importante. ¿no? Así es, piensa que traemos viajes hoy desde 460 euros una semana todo completo y además tenemos la ventaja del pago fraccionado, financiado, como tú quieras. Eh, tres meses sin intereses, diez meses con un interés muy pequeñito, casi imperceptible, con lo cual en halcón viajes el tema económico no puede ser una excusa, no <laughs> el que no viaja es porque no quiere, ¿no? Eh, y en Barcelonautas, la verdad es que pronto vamos a celebrar ese crucero, ¿verdad? El crucero Barcelonautas, la primera vez que lo hicimos, eh, que, lo, que lo hemos organizado y ha sido gracias a Monse que tuviste esa idea. Me dijiste, Alicia, ¿por qué no reunimos a todos los espectadores del programa que se vayan contigo de crucero, los que quieran apuntarse cuatro días a descansar, a reír, a charlar y a convivir y a compartir la experiencia de lo que es un crucero. Va a ser algo muy bonito, haremos un reportaje más adelante, pero ahora nos quedamos aquí en el Teatro de San Andreu. No estás sola hoy. Hay una estrella invitada. Hay una, una gran estrella, una persona a la que más queremos mucho, alguien de la Casa de la Tierra, es Jordi LP, que no está escogido al azar, está escogido para que colabore con nosotros porque él no, él no quiere que lo diga, pero yo lo voy a decir porque lo merece. Él hace con la Cruz Roja una labor muy altruista para la tercera edad, aquella gente que ya tiene poca movilidad o pocos recursos, les hace shows gratuitos para que para alegrarse el alma. Entonces, qué menos que reconocerle su trabajo altruista y hoy que venga con caché, pero que esté con nosotros alguien que quiere tanto y que siente tan cerca la tercera edad como nosotros. Así que Jordi Lepe os contará un poquito más de su historia, pero lo hemos traído aquí por esto. Es un gran colaborador y un gran cuidador de la tercera edad, del senior. Som amb Jordi L.P. Bueno, quines paraules Hola. més maques ha dit la, la, Montse de tu, eh? Bueno, gràcies, posat la... pels núvols. Saps no? què passa? Que és molt maco col·laborar. Jo, jo porto ja l'any passat, vam col·laborar també amb, amb Acom Viatges. Jo vaig sortir també per tot Espanya a fer també que la gent viatgés i que la gent sortís. Llavors, sempre a col·laborar. I més amb la Montse, que estem aquí a Catalunya, ara t'obrà també anar-nos a fora. I, bueno, mica en mica la feina, que intentar que la gent amb un somriure... Jo sempre crec que la gent amb un somriure compra. Llavors, o compra o, o fa el que sigui. No? Llavors, bueno, la meva feina, a part, òbviament, de fer riure, doncs més especialitzat en fer empreses, hem especialitzat en fer coses privades, hem especialitzat en fer festes majors, com sempre, uh -huh. i avui ara toca doncs, el que és que per mi uh -huh. és un plaer que confia en mi. Sí. Un altre bolo, però és un bolo especial, perquè aquí vindrà gent sènior, gent que li agrada riure i que necessita el riure com una vitamina. No? Mira, ara estava comentant amb els seus tècnics, mentre parlant amb la Montse, que jo estic col·laborant ara amb la, amb la Creu Roja per fer les, les 35 assemblees que hi ha per tota Barcelona, en principi, amb gent amb, amb soledat, que, està, que, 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 que tenen problemes amb la soledat, intentar portar-les un somriure no? I llavors això, i vull intentar canviar el de la gent gran, que sembla que la partis, mm -hmm. i canviar-ho i posar-li a gran gent. És intentar donar un homenatge, que crec que la, la pandèmia va fer una criba i tots vam tindre com una senyal, que no ens n'hem adonat, i llavors si això ajuda, perquè teòricament la gent s'ho passi bé una estona i no pensi en els problemes, doncs pues, pues aquí estem. Evidentment, una qüestió és una qüestió professional, com el com Viajes, que confia en tu, i també pues, el meu temps lliure, també, pues, el meu temps lliure, també he de fer el que jo cregui convenient, pues, el que aquesta vida he vingut a fer riure, però pues, bueno, també col·laborarem amb gent que ho està passant malament. No? Escolta, i el, el tema de viatjar dona molt per fer broma, per fer conya, per riure. I tant, perquè jo sempre dic el mateix, si viatgen, sempre que viatgis, a part de que deia abans la Montse, que coneixes altres cultures, altres històries, altres idiomes, etc. Eh, també quan tornes a casa te dones del que tens no? De dos sé què ve a casa. però has de sortir fora per, per adonar te n. Jo, gràcies a Déu, a la meva feina he viatjat per tot el món. He fet riure per tot el món. Sempre gent en català i gent en castellà. I també gent molta, jo recordo, ostres, a, a Turquia, que la dona de, de del guarda estava fent així, dient, quina veu, o a Xina, deu tècnics van posar així com dient, ostres, quina veu que tens, perquè aquí nosaltres ens enamorem d'una veu, tu fas moltes, no? Sí. Llavors, aquí t'adones que agafes altres cultures, t'interesses mundologia, i això és molt maco, també tindre mundologia, el que passa que també la gent arribem un moment que ja, quan tenim una certa edat anem tots ràpid, volem jalar tot gros i tot ràpid, llavors anem a donar moderació, llavors intentar viatjar i disfrutar, i ja van bueno, estar bé no, és que hem de viatjar, hem de pensar amb els nostres fills, els fills que es fotin tu has d'anar a viatjar tu i escolta, jo sempre dic, quan actuo sempre dic el mateix venim despullats, ens n'anem despullats l'últim tratge no porta butxaques i també nosaltres aconseguim una cosa que no val diners amor comprensió, sensibilitat, amistat, ternura, saps? Totes aquestes coses que no valen diners és el que t'emportes a, a, on ens toqui. A partir d'aquí, doncs, si hem d'estar aquí, doncs, com a mínim anem a conèixer-nos a tots, anem a intentar acceptar-nos a tots i si podem tots passar una estona agradable i a sobre això li fotes una miqueta amb un riure, però això és el que intentem avui al SAT de Sant Andreu amb el Com Viajes, el divendres estarem a Tarragona i la setmana que ve estarem a Girona. Vam estar a Cornellà l'altre dia i ara tocarà doncs, anar a Pamplona, a Bilbao, etc. a tota la gent que sigui al Com Viajes, que ens recordi de les, de les vaques i que sabem que sois viajeros, pues que la gent viatge. <laughs> doncs m'agrada molt viatjar, però m'agrada molt també saber que hi ha gent que viatja amb un somriure, no? Sempre com si és el Jordi Lepé. Per cert, tothom riu de lo mateix a tots els països o no? Tu que has fet riure tanta gent de cultures diferents, riem de coses diferents? El que passa, no, sempre, mira, jo recordo un, un senyor a, a, a Estats Units que em va dir, era, era un Joe Band, que va néixer a Milwaukee, que dintre del seu show havien tres gags que fèiem igual com una mena d'un un, gag i el tio va dir, ostres, com és possible això, no? Cadascú, quan jugues molt, jo jugo molt amb la, amb la paraula, amb la rapidesa, amb el doble sentit, no dic un renec, que ara tothom diu renecs quan fa riure, jo no dic un renec, la gent pensa el que jo no dic, llavors a partir d'aquí juguem. No és tan fàcil, eh, però passa que cadascú el que vol és riure, llavors has de saber, tu no pots ser, hi ha, hi ha gent que surt a l'escenari, jo tinc el meu guió, i jo, mira, si, si m'encertes, m'encertes. Jo, teòricament, tinc la psicologia suficient en aquest any, que fa 45 anys que em dedico, a saber la gent que tinc davant què és el que volen. Per això, jo, clar, jo tenia un petit problema a televisió. Jo no sé, m'imaginava que estaven a la clínica, estaven malalts i estaven tots a l'habitació per intentar no generar un vocabulari fora de to. Perquè, clar, hi ha crius, ha... jo vaig fer el, surti com surti TV3, em, van donar un prèmit, per clar, la gent jove només mirava aquell tema, no? intentava no intentava educar i divertir. Veus? Educar i divertir. Cosa que avui la televisió ni educa ni diverteix. Llavors, a partir d'aquí... No, el nostre programa deu ser l'excepció. Eh? No, no, generalitzo, generalitzo. No, no, generalitzo amb el sentit d'humor. Clar, no, no és un programa d'humor. Només busquem el René, busquem la cosa i hi ha temes per tocar que, escolta, que arriba un moment que dius, jolín, jo un dia vaig parlar amb el rei i li va dir, ma, què ha passat? Culpa mía, Jordi, culpa mía. Le dije a Bárbara, oye, ¿por qué no le regalamos una polaroia al niño y así nos deja en paz? Ella ja per acabar, digue'm quina és per tú la ciutat o la destinació turística més divertida. Més divertida. Més divertida. Oh. Ara et poso aquí, pam, amb un compromís ràpid. Home, jo per divertit i per la meva essència i per la meva qüestió artística vaig tenir el plaer de ser a New York, al Times Square. Allà Times Square, ostres, s'està brutal perquè a, a, qualsevol pau hi ha un teatre, no s'acopla res, tot està perfecte, els cantants amb aquest cantin aquí i és l'essència de l'art, l'essència del el que és artista. Jo vaig veure el fantasma de l'òpera i jo vaig plorar. I quan va, me n'assabento que el cantant era el cover. Vull dir, cover vol dir el substitut del bo. Era boníssim. no? sigui, sí, aquest és el substitut que colló foto jo. I llavors, jo crec que la, per, és la ciutat que està oberta 24 hores. Llavors, si viatgeu, un, un secret de viatges, ¿vale? Va, va. Si viatgeu a Nova York, a les tendes que posa delicatessen, no és una qüestió de qualitat, no, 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 no. perquè tu vas a un restaurant i et foten 200, 200 dòlars per, per dinar. És una qüestió que pots comprar el menjar a pes i per 20-30 dòlars poden menjar quatre persones fantàsticament amb una qualitat increïble. Això ho va dir un guia a mi. I això serveix als viatjants dir-ho, escolta, quan vagis a Nova York, delicatessen. Les tendes delicatessen, vegis, entra, mengen a pes amb molt alta qualitat, no sé, ja que dius, allà, a pes, tu em pots emportar a casa, i si no, hi ha taules allà i per 40-50 dòlars pots menjar 4 o 5 persones, fantàstic, perquè si no se'n van tots els pressupostos amb el tema del halà. M'encanta que ens hagis donat aquest final, amb aquest consell viatger. Gràcies, Jordi, home, i home. continua viatjant amb aquesta alegria. Home, i tant, i a part aquest programa, si es diu Alicia, serà el país de guais bueno, igualats, acudits fàcils. Que vagi bé.